És un privilegi, és una responsabilitat, és un repte. Substituir el Raül Romeva és un repte impossible. Però vaja, encara no he tingut temps ni de pensar-hi, no? Com aquell qui diu. De manera que ara tots són massa només... Amb temor, també, per tot el capvingut. Temor, amb respecte, eh? I amb temor. Assumir una responsabilitat pública, jo crec que convé sempre fer-ho amb un punt de necessitat de mort o almenys de precaució. No? De precaució. No, jo no hi coincideixo, amb les expressions que en el seu dia va utilitzar el president, perquè és de fa molts anys, per cert, però que és, també és veritat que si un les llegeix amb una certa calma i serenitat, s'adona que estan molt lluny d'això que ara se li atribueix. Estan tretes una mica per tant, del text. Bueno, estan abusades, estan sobreinterpretades. És que hem de fer a la vegada una colla de tasques i d'aconseguir objectius molt diversos, que hem de construir el país, hem d'ampliar la convicció republicana al conjunt del país i al mateix temps hem de guanyar la llibertat un altre cop. I això vol dir treballar en tots els àmbits, també en el judicial, també en el del recolzament europeu i en el de l'evidència de quins són els danys que s'estan produint, els valors i els principis i els drets, no només dels detinguts i empresonats i exilats, sinó en definitiva tota la ciutadania catalana, i de com això demana ser reparat i demana ser compensat d'alguna manera. També en això el paper de les institucions europees i internacionals serà capdalt, com sembla que ja s'està començant a demostrar. No es tracta que estiguin a favor de la independència o de la República Catalana. Es tracta senzillament, però que és moltíssim i molt important, de que s'entengui que hi ha una qüestió bàsica de democràcia que s'ha de guanyar, que s'ha de recuperar, que no es pot admetre en termes del capteniment actual de l'estat espanyol. No? I això, aquesta batalla, jo crec que estem en condicions de guanyar-la també a Europa. Creieu que el nou govern... Que... Miri, perdó, només que... Ens podem enfadar molt amb aquesta actitud dels estats europeus, però si no fos per l'actitud de la societat i de la justícia europea, avui no tindríem els nostres exiliats acollits i ben acollits a Bèlgica, a Anglaterra, a Escòcia... Sí, correcte. És a dir, Europa acollit. I a més ara, per la via judicial, està no només acollint, sinó decidint. En termes de respecte dels seus drets. Ernest, no sé si creu que el nou govern que s'està formant, que s'està consolidant ara... No feu parlar més del nou govern. Acabem ja amb l'última. No sé si ja està a sota el punt de mira dels poders judicials espanyols. És el país sencer que està sota el punt de mira. Hi ha centenars de ciutadans i cada dia veiem mostres de citacions, convocatòries, declaracions, processaments, acusacions... Mestres, Mossos, bombers, tota mena de ciutadans, regidors. El govern també, qualsevol govern que forméssim ara estaria igualment. Aquesta és una de les exigències, el de saber treballar en sota aquesta presumpta, aquesta evidència de coacció prèvia, no? Abans de que comencem i abans de que ningú hagi dit ni decidit ni fent res, ja estem assenyalats i això democràticament és inacceptable. I per tant, jo crec que la millor actitud és no fer-ne massa cas, diguéssim. No actuar amb responsabilitat, amb encert. Tampoc no es tracta d'anar a caure en la provocació i en la confrontació gratuïta, que no ens duria enlloc. Hi ha masses coses a fer en aquest país i massa ambiciós és l'objectiu republicà com per malmetre'l, fent-lo anar pel precipici. No? Caminant l'han reconegut com a nou conseller ja per aquí. Bueno, sí, això l'efecte de la televisió és immediat. Què farem?